Eleccions municipals. 28 de maig. El futur de Tarragona passa per Ràdio Ciutat de Tarragona. Bon dia i bona ràdio. Som ja a la recta final de la campanya electoral. Avui edició especial del Bon Dia Tarragona, amb un recull de les entrevistes als candidats i candidates que hem realitzat al llarg dels últims dies aquí, en aquests estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Així que ara us convidem a escoltar un recull, un fragment d'aquestes entrevistes a Rubén Viñuales, Pau Ricomà, Lorena de la Fuente, Marc Giné, Jordi Cendra, Jordi Collado, Eva Miguel i Maria Mercè Martorell. Els caps de llista, les caps de llista dels diferents partits polítics a Tarragona amb representació municipal en aquest últim mandat. Així encarem doncs la recta final de la campanya electoral. Demà, divendres, últim dia de campanya, farem una estona d'anàlisi, d'opinió, de tertúlia amb companys periodistes. Per què aspira a ser alcalde de Tarragona? Bueno, suposo que com tots i totes, no, els candidats i candidates que es presenten, per intentar millorar Tarragona. Humilment creiem que ho podem fer, que hi ha moltes coses que es poden millorar, que podem ajudar a millorar la vida de les persones i què millor que fer-ho en política, en la política municipal, no? Que són gent que et trobes cada dia pel carrer. Aquesta és la motivació. Home, bàsicament perquè tinc una gran il·lusió i sobretot perquè el que vull és que molta feina que s'ha fet durant aquests 4 anys es pugui materialitzar. Ha sigut 4 anys complicats, que ho sabeu, en un context molt difícil per moltes raons, algunes de fora, diguem, molt generals, com poden ser la pandèmia, però també algunes altres de pròpies, com podia ser el cas de l'accident de Cuoxe i també l'anul·lació del POM, que evidentment, tot i que ens genera una oportunitat, ens també genera doncs una dedicació de recursos econòmics i humans molt importants. Per tant, una situació complicada amb la qual hem fet una cosa que crec que ha sigut molt important, és treballar per la ciutat molt, aconseguir acords amb moltes administracions i també guanyar un nombre important de Next Generation. Per això, el pròxim mandat serà el mandat de la transformació de la ciutat. Doncs amb un objectiu clar, revertir la situació de Tarragona, que porta masses anys en decadència i el que hem de fer és canviar-la. Revertir la situació de Tarragona, però també revertir la situació del seu partit, que en els darrers temps totes les cites electorals va de baixada? Miri, això ja no depèn de nosaltres. De nosaltres depèn fer tota la feina possible i necessària per obtenir la confiança de la ciutadania, i això ja està en mans de la ciutadania, no? De si realment volen doncs, que Ciutadans tingui una representació a l'Ajuntament de Tarragona o no. El partit sembla, però, en risc de desaparició. Fins a quin punt això li preocupa i li marca la seva agenda i la seva campanya electoral? Sincerament, és que ja estic molt acostumada, ja fa molt de temps que s'està dient, no? És que Ciutadans desapareixerà, i al final m'he cansat d'escoltar sempre la mateixa frase, i al final el que has de fer en aquesta vida és continuar cap endavant, treballar i donar el màxim de tu mateixa. A veure, nosaltres som una formació nova, ja ho sabeu, i la veritat és que creiem que a Tarragona calia una alternativa al que serien les formacions polítiques convencionals, les formacions de partit, una alternativa formada per gent de Tarragona, gent que creu que s'ha de fer un altre tipus de gestió. Aleshores, escolta, era per mirar, la veritat, molt més fàcil seguir amb la meva rutina del dia a dia i seguir treballant com estic treballant en un ajuntament fa més de 25 anys que m'hi dedico, però vam dir, escolta, potser paga la pena apostar per Tarragona i lluitar per Tarragona de veritat. Aleshores, ens hem atrevit, crec que ha estat un acte de molta responsabilitat, dir que ens sentim ciutadans de Tarragona i que apostem per poder-la canviar i endavant. Crec que tothom ho hauria de poder fer. Perquè crec que a Tarragona li falta lideratge, crec que a Tarragona li falta estabilitat, li falta centralitat, li falta un projecte fet des del cor, ben pensat, però amb molts sentiments, amb molta passió per tirar endavant la ciutat. Vostè ja va ser regidor, conseller de l'Ajuntament de Tarragona, en etapes en l'oposició i el govern. Per què torna a la política municipal després de tants anys? Perquè m'estimo la meva ciutat i quan veus que va estones, que veus que es fan coses que no s'haurien de fer o fan coses que es podrien millorar, fins i tot no es fan coses que s'haurien de fer, penses, per la meva ciutat val la pena el darrer esforç i per això vaig decidir
presentar-me a les primàries del meu partit, guanyar-les i afrontar aquest repte que no l'havia afrontat mai, de ser cap de llista en unes eleccions municipals. Jordi Sen... Voler ser alcalde de Tarragona. Mm-hmm. Doncs per dibuixar la ciutat dels propers 30, bàsicament. O sigui, jo crec que el mandat que ve és un clau per dibuixar aquesta ciutat. Hem de marcar les línies generals amb el pla d'ordenació urbanística i al final és un moment també on arribarà certa inversió a la ciutat i s'ha de fer bé. Bueno, la CUP aspirem a tindre la major representació possible perquè hem demostrat que si som fortes podem tibar les polítiques a l'esquerra el més possible i posar per damunt pues, i per davant l'interès col·lectiu i no pas l'individual. I nosaltres creiem que tenim l'aposta d'esquerres combativa i veritablement certa de poder tirar endavant aquest tipus d'iniciatives i polítiques amb l'escolta activa en totes les reivindicacions i lluites de carrer. Doncs aspiro a ser alcaldessa aquest 2023, primer perquè en qualsevol moment ser alcalde o alcaldessa de la teva ciutat és l'honor més gran que una persona pot tenir i més que qualsevol altre càrrec a nivell institucional. Vull dir, la teva ciutat és el màxim. I en aquest cas concret, doncs perquè crec que la ciutat necessita un gir, la ciutat té tots els actius per brillar i realment en aquest moment està quedant, com hem estat dient, trist, fosca, bruta, però tot això es pot arreglar. Què s'hi juga a Tarragona en aquestes eleccions, creu? Crec que ens juguem a tenir una dècada cap a dalt o una dècada cap a baix. És un moment clau a nivell no només de Tarragona, de Catalunya, d'Espanya, sinó mundial. El tema de transició energètica, el tema de l'execució del fons Next Generation, el tema del posicionament de les ciutats envers totes les oportunitats que tenim envers la tecnologia, que serà la gran, no? El gran valor afegit que hauran de tenir les ciutats. Moltes ciutats s'estan posicionant en això. Reus, per exemple, no? Amb el Cluster TIC, d'altres. No? Nosaltres hi hem de jugar un paper amb això. Hi hem de jugar un paper. Si ens posicionem bé ara, durant una dècada anirem cap a dalt. Si no ens posicionem bé, crec que anirem cap a baix, perquè clar, l'altra gent irradiarà, no? Generarà ja dinàmiques que retroalimenten, no? De tirar cap a dalt, i nosaltres no hem agafat aquests trens, no hem pujat aquests trens, i sí, podem perdre oportunitats molt, molt importants. I ara tenim pues, aquest possible nou mandat amb tota aquesta capacitat de transformar Tarragona, que evidentment o aquest mandat tenim nosaltres l'alcaldia o tota aquesta feinada es pot veure en risc. Home, es juga molt perquè tenim una ciutat que està amb una forta decadència des de fa anys, realment. No hi ha molt poques coses que puguis dir que actualment funcionin bé a la ciutat de Tarragona. Llavors la ciutadania espero que realment confiï en Ciutadans, realment, perquè aquí portem 4 anys que ha estat governant Esquerra, Junts i la CUP i 12 anys que ha estat governant el Partit Socialista. I ho he repetit moltes vegades i ho torno a repetir. Tarragona està en decadència no només des de fa aquests 4 anys, sinó des de fa més anys enrere. I era quan governava el Partit Socialista. Si la ciutadania de Tarragona vol que la situació de Tarragona continuï de la mateixa manera, clar, llavors continuaran votant el Partit Socialista o Esquerra. Però ja és hora de que realment hi hagi un revertiment de la situació que hi ha a Tarragona, ja és hora de canviar, i per canviar la ciutadania ha de donar poder, ja no m'incloc només a Ciutadans, sinó a tots aquells altres partits que són minoritaris. I són minoritaris i no tenen la força necessària perquè és la ciutadania qui no els hi dona aquesta força. S'ha de canviar. Això és com el futbol, no? Hi ha molts equips de futbol, però sempre guanya o el Barça o el Madrid. Doncs amb els partits polítics està passant el mateix. I si realment volem canviar la situació, han de donar força a la resta de partits polítics. Mireu, jo crec que Tarragona s'hi juga molt moltíssim. Perquè Tarragona ara mateix té diversos projectes i té l'oportunitat de fer un canvi radical. És a dir, el ciutadà, el col·lectiu, que li agradi la Tarragona que tenim... una Tarragona bruta, una Tarragona en el que no s'ha motivat el model de ciutat sostenible, una Tarragona amb equipaments buits, una Tarragona on s'ha tancat en si mateixa, no ens hem obert al món, una Tarragona en què els joves no veuen les seves oportunitats, una Tarragona disgregada, una Tarragona que no sap cap on va i una Tarragona que no és capital. El que vulgui això ja sap el que hi ha. Escolti... endavant amb el Partit Socialista i endavant amb Esquerra Republicana i fins i tot, escolti, endavant amb Junts, que el que lidera doncs, és l'independentisme. El que vol una Tarragona del futur, el que vol posar en mans Tarragona d'una bona gestió, de gent preparada,
de la professionalització de tots els àmbits. El que vol que Tarragona estigui en mans de gent il·lusionada, optimista i gent nova, i gent preparadíssima, en aquest cas, és Sí Tarragona, perquè Sí Tarragona ho tenim molt clar. Hem de treballar pel model de ciutat que volem i hem de treballar per recuperar el capitalisme, que Tarragona sigui capital, disculpeu. La capitalitat. La capitalitat. Doncs ens juguem per on creixem. És a dir, si fem una ciutat que depredadora que es menja la budellera o si fem una ciutat que es relliga per dins. Ens juguem que els barris estiguin connectats amb el centre, que els serveis estiguin pensats d'una manera multicèntrica, és a dir, allà on viu la gent hi hagi serveis suficients per cadascú. Ens juguem protegir l'anella verda, que és de les propostes fortes que portem. És a dir, cal protegir l'anella verda amb una personalitat jurídica pròpia que faci que no el govern de Torn no pugui canviar aquesta actitud amb ella. Ens juguem protegir el litoral, ens juguem realment, serà un moment entre el POUM i els fons Next Generation on haurem de fer una posada a punt de la ciutat i fer-la avançar. Pues a Tarragona se lo juga tot. Estem en una triple crisi econòmica, social i mediambiental i creiem que les decisions que se prenguin a nivell de consistori en els propers anys determinaran la qualitat de vida dels tarragonins i les tarragonines, i és per això que nosaltres parlem de la seguretat de viure bé, i això passa per treballar perquè tothom tingui pa, sostre i treball. I després tenim la redacció del POM, que ens marcarà el model de ciutat cap a on caminarem. I nosaltres diem que Tarragona ha d'esdevenir un refugi climàtic i que aquest POM ha de donar respostes a les necessitats de la major part de la població i no pas als interessos de los promotors immobiliaris. Jo crec que s'hi juga molt. Jo tinc una amiga a la que aprecio molt i que, a més, no és ni votant ni afín, i un dia me deia estem arribant a un punt de non-retorn, no? I és veritat, a veure, sempre hi ha retorn, afortunadament. Només hi ha una cosa en aquesta vida que no es pot solucionar. Però els trens que passen i es perden no acostumen a tornar a passar. Amb la qual cosa és importantíssim. Jo crec que la pandèmia ha fet molt mal a tothom, però hi ha hagut ciutats que ràpidament s'han posicionat o que fins i tot han aprofitat la pandèmia per arreglar els seus carrers, per arreglar la seva ciutat, per altres coses, per posar-se una altra vegada en valor. I nosaltres ens estem lamentant la crisi, la pandèmia, la guerra d'Ucrània. A veure, això no ens afecta només a Tarragona, afecta a tothom. Per què altres ciutats com Màlaga o Vigo, ja estic dient colors polítics totalment diferents, han fet del defecte virtut i han girat i han donat un posicionament a les seves ciutats, i en canvi nosaltres sembla que sempre estem a punt d'arribar però que no arribem mai. Els socialistes com volen connectar o relligar millor, per exemple, al centre de la ciutat, en Ponent, o amb Sant Pere i Sant Pau? Sí, doncs miri, en Ponent, amb aquests dos projectes que li deia, no? Per un costat, el tema d'Horta Gran, que jo crec que és la millor manera. A l'Horta Gran aniria l'estació. Sí, però és el gran parc d'Horta Gran. I un parc. Exacte, és un gran parc, no? Li diuen parc agrari, bueno, hi ha moltes maneres, no? Altres ciutats de la Comunitat Valenciana ho han fet i ha quedat molt xulo, no? Que ens uneix amb tota la zona de Ponent. A més, també tindríem el tema del polígon Francolí, que seria el 22 arroba, que nosaltres diem a la Tarragonina, aquest barri tecnològic, per aquestes tres T's que hem dit fins a la societat, no? Tecnologia, talent, turisme. La nostra voluntat és que aquesta ciutat, que ha estat per nosaltres, que va créixer de manera desconnexa, sempre per interessos immobiliaris, que no per interessos socials, hem de revertir-ho. Això vol dir cohesionar la ciutat. Això es fa d'una manera o altra fent un creixement. Primer que res, hem de fer tota una feina que estem ja començant, que ja fem, i hem de seguir fomentant la rehabilitació, la generació urbana, però també hem d'anar creixent des del centre en totes les direccions. Volem cohesionar, per això farem dels barris nous, entre el centre i Ponent, però també entre el centre i el nord. De fet, el divendres passat ja vam aprovar a Junta de Govern l'organització del PPU, que ajuntarà Països Catalans amb la zona de Joan 23, i també cap a llevant, cap a totes les direccions, sempre d'una manera connectada i preservant sobretot els espais que tenen més bons paisatgístics. Podem ara mateix construir més de aproximadament uns 1.500 habitatges a la zona de Llevant, a diferents punts. A on? A on, per exemple, a la zona del Camp del Nàstic, a l'Ermita de la Salut, per ser a la Ciborra. Doncs jo crec que amb Sant Pere i Sant Pau amb el centre, jo crec que s'ha de fer un plantejament del, no, el PPU, que ja està en procés. Hem de veure com relliguem Tarragona 2 amb Sant Pere i Sant Pau per la via de la, no, de la muntanyeta a l'Oliva. Hem de veure què passa amb la carretera, no, que ve de Pallaresos en Tres Creus, aquí com acabem de treballar, però no creant un nou macrobarri a la zona de Terres Cavades. I a Ponent una mica similar, és a dir, hem de mantenir trama urbana, però no només edificis, no només habitatges, sinó hem de plantejar serveis, parcs,
perquè hem de fer una lògica que caminar sigui agradable, allò que no hem aconseguit fer en altres zones. Els barris de Ponent entre si mateixos s'han reconnectat, el que va passar amb l'Albada, connectant per Riu Clar i la Floresta, ja era una realitat. Per I a l'Horta Gran, què farien vostès? L'estació, serien partidaris o no? O més aviat una altra cosa? Jo crec que en el plantejament de l'estació vull ser curós, perquè aquests dies sento propostes que necessiten molta màgia per fer-se realitat. I per tant, no sé si l'estació té la millor proposta. Nosaltres la vam defensar amb l'anterior POUM com a espai polític i ens sembla una idea interessant, però hem de veure pros i contres, i això ens ho diran els tècnics. Que té que créixer d'una manera sostenible i ordenada és per llevant, perquè ja sabem que sempre ho hem defensat, no? És l'obertura al mar, és allò que té una millor qualitat de vida, una millor qualitat de l'aire, a més a més fins i tot un posicionament de cara a el que són les vistes de la ciutat molt millor, i per tant creiem que el que no pot ser és dir defensem totes les zones verdes en la zona de Llevant i la zona de Ponent, concentrem la construcció, acabem amb zones verdes o no ne fem de noves, i a més ens acostem d'una manera, podríem dir, decidida cap a la petroquímica. No hi ha cap lloc ni cap ciutat del món que s'acosti a la petroquímica. Tothom intenta allunyar-se, i més amb les experiències malaurades que hem tingut últimament. Per tant, nosaltres creiem que Ponent s'ha de posar més verd, s'han de posar més zones de boscoses, més zones de parc, s'ha d'equilibrar entre una banda i l'altra, i tenint en compte que dintre del terme municipal de Tarragona les zones forestals són un 33%, s'han d'augmentar a Ponent, i a Llevant s'ha de construir d'una manera sostenible, però donant als ciutadans allò on vulguin viure. Vostès estan a favor o en contra dels creuers? No, nosaltres estem en contra dels creuers. Els creuers serveixen... No volen cap creuer. No volem creuers. Els creuers avui són una màquina de contaminació que, a més, té una lògica extractiva. És a dir, en un creuer, quan algú s'hi puja, depèn de la bandera que porti aquell creuer, els drets laborals de les persones que hi treballen són uns o uns altres. Normalment, la gran majoria de navieres tenen les seves bases en paraïsos fiscals, a Bahamas, on allà on tenen una capacitat de poder impossible. I per tant el que estem fent és un plantejament de malbaratar drets laborals perquè alguns puguem anar a vacances. I aquesta lògica a nosaltres ens trenca el cap, no la podem entendre. Per tant, a mi els creuers no m'agraden per això, però a més que contaminen una barbaritat. I per tant, si els estem dient a la gent que hem de fer la transició ecològica, que hem d'anar a zones de baixes emissions, que hem d'anar a cotxes que contaminin menys, no els podem estar dient que acollirem amb braços oberts màquines de contaminació de nans. I a Tarragona ja en tenim prou, amb un port que a més és de gra i per tant ja genera contaminació en si mateixa, i tenim una química que ens està, no? que ara a veure si per fi d'una vegada tenim l'estudi de l'aire que ens indiqui que estem respirant i que no li podem sumar més coses en aquest sentit. No cal arribar a aquest desgavell, aturem-lo abans de que comenci, i malauradament la política del port està sent tota la contrària, està cada vegada potenciant que arribin més creuers, s'està construint i s'està creixent a nivell de port precisament per tindre molls perquè arribin més creuers, i tot això connectat amb el Hard Rock, pues, tornem a tindre aquí un desenvolupament econòmic pues, que és hereu del desarrollisme franquista i que creiem que ja toca aturar-lo d'una vegada per totes. Pel que diu vostè, entenc que, per exemple, no caldria ni una conselleria de turisme a l'Ajuntament. Nosaltres considerem que el patronat de turisme no cal. Correcte. No té cap sentit. L'eliminarien. No. Sí. El mandat, no cal dir-ho, ha estat molt convuls. Tots els regidors que van entrar a Ciutadans fa 4 anys han marxat, uns cap a casa, uns altres s'han anat a la competència, si em permet l'expressió, s'han anat al PSC. Quin balanç en fa de tot això, i com li marca vostè que va entrar a mig mandat a l'Ajuntament de Tarragona? Ha sigut un repte a nivell personal, en el sentit de que han sigut 2 anys complicats, 2 anys difícils. Es diu en aquesta vida que mai acabes de conèixer les persones, i és cert, però tot això a mi m'ha fet forta, perquè jo he tirat endavant en el grup municipal, encara que tingui en el meu equip, en el grup municipal m'he trobat sola, i he tirat endavant sola, perquè pràcticament els consellers que hi havia van marxar, amb la qual cosa per mi ha sigut un orgull realment poder tirar endavant el grup municipal de Ciutadans, tenint en compte que no tenia cap experiència
en el món de la política. L'objectiu electoral és precisament agafar els 4 escons que fa 4 anys va tenir Ciutadans, el seu partit, que de fet va obtenir vostè com a cap de llista? Bueno, nosaltres optem a agafar vots de tothom, i m'explico. Això és política municipal. I molta gent vota projectes, no vota partits. I nosaltres som conscients que molta gent ens cedirà el vot a aquestes eleccions. I el que li volem dir és que no se'n penedirà, és a dir, que no pensi en clau de partit només, que pensi en clau de projecte, de model, de ciutat, que ens cedeixin el vot. I nosaltres la nostra obligació és complir, no?, i fer valer aquesta confiança que ens han donat. Però no anem cap als de Ciutadans o cap als d'En Comú Podem o cap als d'Esquerra, anem a per tots, perquè el que creiem és que tenim un projecte per tothom. Creu que l'ha complert, aquella promesa de canvi? Jo crec que el canvi, aquest compromís amb el canvi, està absolutament intacte. Ja t'ho dic, amb les circumstàncies molt difícils, imprevisibles en aquell moment, hem hagut d'abordar. Això vol dir capacitat de resiliència, capacitat d'estar per la ciutat en aquells moments més difícils. Crec que va ser molt important la feina que van fer i que ara sembla que faci molt de temps, però durant el Covid van fer una feinada. Vam ser l'única ciutat de les nostres dimensions que no va tenir un confinament específic, segurament per la suma de molts factors, però també per aquesta manera de treballar, amb aquesta disposició, aquesta dedicació durant 24 hores al dia, que es va permetre prendre una sèrie de decisions. I dintre d'aquestes circumstàncies hem seguit treballant, ja dic, i ara tenim nou mandat amb tota aquesta capacitat de transformar Tarragona, que evidentment o aquest mandat tenim nosaltres a l'alcaldia o tota aquesta feinada es pot veure en risc. Si són claus en la composició del futur govern de la ciutat, Pau Ricomà o Rubén Viñuales? Doncs a veure, haurem de revisar tot el programa electoral que tenen aquestes dues formacions. Nosaltres, pel damunt de tot, el que posem és la ciutat, l'evolució i el creixement. No ens volem quedar enrere i volem que Tarragona estigui liderada. Liderada al marge dels poders de l'Estat, al marge dels poders de la Generalitat. Aleshores, es posarà aquestes condicions sobre la taula. Qui més presenti punts de coincidència, jo crec que és amb qui es podrà pactar. Escoltant-la de totes maneres al llarg de l'entrevista amb algunes idees i amb aquest desig de canvi del que vostè expressa, sembla que estarien més a prop del Partit dels Socialistes que no de la continuïtat d'Esquerra Republicana al capdavant del govern. Sap què passa? Que amb els socialistes jo crec que podem tenir punts en comú, però per mi manca lideratge. Perquè, clar, jo, una persona que estigui al capdavant del Partit Socialista, que ve de Ciutadans, que quan parles amb ell, que quan es dirigeix a la població, doncs, escolta, les propostes que presenti són propostes que costa creure-les, m'hauria de convèncer molt el senyor Viñuales, m'hauria de convèncer molt, perquè no me l'acabo de creure. Vostè votaria la investidura de Pau Ricomà com a alcalde o la investidura de Rubén Viñuales? Miri, això és la pregunta que tothom em fa. Perquè se suposa que vostè i el seu grup pot ser clau en el panorama polític. És que jo no pretenc ser clau. Jo em presento per guanyar les eleccions. Jo vull ser alcalde. I, per tant, jo treballo per això. I l'endemà de les eleccions veurem l'escenari electoral. Jo, per atendre que ara jo digui en qui pactaria o en qui deixaria de pactar, tinc clar que si entra Vox, que espero que no entri, no hi pactaria mai a la vida, no? Però en funció de l'escenari electoral, aleshores decidiria... I en un govern on hi hagués el Partit Popular? Escolti, això és política ficció. Jo li asseguro, en tot cas, que no hi ha cap pacte escrit amb ningú, que se n'ha parlat molt, que no hi ha cap pacte escrit amb cap partit polític, i que les decisions sobre amb qui pactarà Junts per Catalunya, si és necessari, es decidiran a Tarragona i la decidiran els regidors de l'Ajuntament de Tarragona de Junts per Catalunya. No ho decidirà cap pacte supramunicipal, cap canvi de cromos, i, escolti, si Esquerra Republicana vol governar amb Jordi Sendra, que em facin una oferta, em facin una oferta. En aquell moment s'acabava l'etapa del govern socialista i vostès van donar suport a Pau Ricomà. I ara què faran? Pues és que jo crec que el que farem segur és que no posarem a ningú de la dreta a governar. O sigui, quan a l'època Ballesteros va decidir sumar el PP i Unió, va ser un desastre. L'última legislatura de Félix Ballesteros li va sobrar. L'últim mandat potser no calia i hagués estat una... No?
hagués estat un alcalde a guardar com a plantejament, i els dos últims anys de Pau Ricomà són per oblidar. O sigui, no hem aconseguit una. Espais estancs, amb plantejaments que han anat tirant cap a la dreta en la lògica de seguretat, de control social, hem sentit les càmeres, de vendre's patrimoni per fer pisos turístics a la part alta, de fer un plantejament que no té cap sentit des de la nostra perspectiva en la lògica progressista. Doncs amb tot això que diu, qui és més d'esquerres, Rubén Viñuales o Pau Ricomà? Pues és que això ho han de dir els seus programes, no ho he de dir jo. Jo intento no repartir mai carnets de dretes i d'esquerres, sinó que crec que en l'autoconcepció el que posarem a sobre la taula és un programa, i nosaltres diem que estaria bé que el senyor Pau Ricomà i el senyor Rubén Viñuales baixessin el to. Jo sempre he estat a favor de Tarragona i així seguirà. Si necessiten però els seus vots, en el cas del candidat socialista, els tindria? Nosaltres de moment esperem que poder-los tenir nosaltres pel nostre resultat ni siquiera necessitar un pacte. Esperem que els tarragonins i tarragonines ens donin el seu recolzament, i si és així, ni tan sols això farà falta. Però el que sí que és important és que, sigui quin sigui el resultat i sigui qui sigui qui guanyi les eleccions, una ciutat com Tarragona necessita acords de ciutat amb totes les forces polítiques. No se sap mai, és que clar, això depèn dels vots que tregui cada partit polític i llavors dels possibles pactes, si és que hi han d'haver pactes, no?, que es puguin fer per poder configurar el nou govern municipal. Però si sent més a prop de Rubén Viñuales que de Pau Ricomà, per exemple? Miri, estem en política municipal. Política municipal vol dir que és treballar per la ciutat. És a dir, no pots... Nosaltres, des de la Direcció Nacional del Partit, ens han donat carta blanca per pactar amb qualsevol partit, sempre pensant en els interessos de la ciutat de Tarragona i sempre que coincideixin amb la nostra idea, amb el nostre projecte i el nostre model de ciutat. Creu que l'ha complert, aquella promesa de canvi? Jo crec que el canvi, aquest compromís amb el canvi, està absolutament intacte. Ja t'ho dic, amb les circumstàncies molt difícils, imprevisibles en aquell moment, hem hagut d'abordar. Això vol dir capacitat de resiliència, capacitat d'estar per la ciutat en aquells moments més difícils. Crec que va ser molt important la feina que van fer, i que ara sembla que faci molt de temps, però durant el Covid van fer una feinada. Vam ser l'única ciutat de les nostres dimensions que no va tenir un confinament específic, segurament per la suma de molts factors, però també per aquesta manera de treballar, amb aquesta disposició, aquesta dedicació durant 24 hores al dia, que es va permetre prendre una sèrie de decisions. I dintre d'aquestes circumstàncies hem seguit treballant, ja dic. El tenim aquí, Pau Ricomà, de moment alcalde, de moment. Sí, alcalde de moment, i després del 28 també serà alcalde, i tant que sí. Ho tenim segur, eh? Ho tenim aquí. Podi, qui ficaries a segon? Home, podi, evidentment, el segon serà el Partit Socialista. I el tercer? I el tercer, doncs tinc meus dubtes, entre el Partit Popular i Junts. No? Bueno, mira, escolta, i la Lorena, no? Home, el podi, no ho sé, és el millor, estic molt content amb el signe. Quin signe és? Sagitari, és xulíssim. He de dir que Sagitari m'agrada, eh? Per cert, de quin dia? Del dia 5 de desembre. 5, el culte a la Inc. Fer les coses bé avui serà la teva missió. Si fas el contrari, potser algú de la teva feina farà alguna cosa en contra teu. Algú de la teva feina pot ser Jordi Murtró, que està per allà amagat, i et fotrà la bronca si la cagues a l'entrevista, eh? Sí, estic segur, perquè a més són gent que apreten molt i que després d'aquí tot fa jijijaja, però quan surten me foten les matxacades que a vegades... Estàs preparat per l'entrevista de Rei Carlaud o no? Sí, clar. Sí, estic preparat. Vaja, preparat com sempre. Sí. Però de fet, vaja, fan més por les teves entrevistes que les de Rei Carlaud. Això t'anava a preguntar, sí? Home, no, però són més, com t'ho diria jo, com més explosives, no? Pau, que vagi molt bé. Molt bé. I en recorda't de la porra, eh? Vale, necessitaré un paper, però ja ho aconseguiré. Ara te'l dono al Ricard. Fantàstic. Vinga. Merci. Apa. I per fi l'últim alcaldable d'aquesta ronda del Bon Dia Tarragona, Rubén Viñuales, calienta que sales, venga, què tal? Sí, què tal? ¿Es caliente para salir o no? Sí, més que així ja calent, sí. Preparat pel Bon Dia Tarragona? Aquesta és de les pitjors, eh? Sí, perquè el Ricard és... Bon Dia Tarragona o golfes? Golfes, sempre. Ja, te doy un sobre, no hi ha diners, ho sento molt, però... No, què? Has de fer una porra. Ara ja el Ricard te cuenta el que sigui, al podi. Imagino que tu estaràs al podi, però digue'm les dues persones. La plata i el bronze, per quin? La plata esquerra i el bronze. Junts. Què m'has dit tu, que ets càncer? Càncer. Bueno.
Si dubtes què fer avui, deixa que la teva intuïció sigui la que et guiï i veuràs com acabes fent el millor per tu. En sèrio? Vols dir això? Sí, correcte. Vale, pues te faré cas, va. O sea, si dubtes en alguna pregunta del Ricard Lahoz, pues, efectivamente. O finges un ictus i ja està. Perfecte, que això... O sea, Álvaro, pots enfocar a l'Albert? És que, clar, m'encanta com us amagueu, eh? No ets el primer, Albert. És que, clar, mai surten i hem de sortir. Bueno, Rubén, que sàpigues que ets l'últim alcaldable que té Ricard Lahoz en aquesta ronda. O sigui, estarà cansadet i amb ganes, no? Està fins als collons, ja t'ho dic jo, cop tots.